Avui us explico com fer aquesta crema. Infusionarem la llimona, la pell de llimona i la canyella amb la llet i fem que arrenqui el bull. I ara ho deixarem reposar una estona. Per mig litre de llet posarem 4 rovells, 5 si els veieu molt petits, i aquí tenim 75 grams de sucre. S'ha de batre molt ben batut i queda un color molt més blanc. Ja tenim barrejat, ben integrat, el sucre amb el rovell. Ara anem a barrejar el midó. He reservat una miqueta de llet freda i li posarem 25 grams de midó. Tot integrat. Bé, i ara incorporarem la llet. La llet la colarem per no posar-hi la branca de canyella ni la pell de llimona. La llet, que estaria tèbia ara, d'acord? I ara ho incorporarem ben incorporat. I ara és el moment d'incorporar-hi la llet amb el midó. I també, igual, incorporem ben incorporat. I ara això ho tornem a posar a l'olla i anirà al foc. El foc no està molt fort i molt important, no deixarem de remenar en cap moment. Això ja s'està espassant perquè ja està començant a bullir. És a dir, que important, no deixar de remenar, perquè no ens quedin gromulls. Veieu que bull? I ara ja només ens falta repartir-ho a les cassoletes. Aquí. No les poseu a la nevera directament, les deixarem al marbre que es vagin refredant una miqueta. Quan ja estiguin més o menys tèbies, a temperatura ambient, llavors sí que ja les podem posar a la nevera. La cuina és cultura.